Dia esplèndid al Firal Petit, que ahir va ser l'epicentre de la Diada Esportiva per celebrar conjuntament el Dia Mundial de l'Activitat Física i el de l'Autisme. Una trentena de persones van participar en la marxa popular que va fer una volta per Sant Francesc, oferint així vistes panoràmiques de la ciutat, que va acabar i començar al Firal. També hi va haver activitats, jocs i castells inflables, com veuen a les imatges. Han vingut famílies de diferents àmbits, ens ha vingut una família d'Ucrània amb un nen amb autisme que acabava d'arribar. Bueno, les famílies s'han interessat molt, teníem uns contes on expliquem què és l'autisme i ha tingut molt d'èxit, ha agradat molt i han comprat molt aquest llibre. I bueno, ha hagut molta participació. Els nens han disfrutat molt amb la zona del castell inflable i amb les activitats que hem anat fent. I bueno, valorar superpositivament i per tornar a repetir els propers anys. Sí, la veritat és que és una jornada que aquí es va consolidant a casa nostra i per tant que per molts anys puguem visibilitzar doncs, tota la realitat que viuen les famílies i els infants amb autisme i a l'altra banda doncs, poder relacionar amb l'activitat física penso que ha estat un encert i per tant que per molts més anys puguem celebrar aquesta jornada conjuntament. La tercera i darrera activitat també va ser un èxit. El temps hi va ajudar molt i una cinquantena de veïns van participar en la masterclass feta per en Jordi Socarrats, de Movement, que va donar instruccions per fer activitat física a casa. L'esport, evidentment, és molt i molt important per la salut, inclús mental, no? Física i mental de tothom. Però amb nanos i nois i noies amb aquest trastorn autista pot agafar una importància inclús més significativa perquè és un... A vegades a través de l'esport doncs, és més fàcil treballar valors com no, la col·laboració, que relacionin amb altres nanos i que millorin les seves habilitats socials, que a vegades en altres tipus d'ambients doncs, poder no és tan fàcil. Ha quedat demostrat que quan l'activitat física i l'autisme van lligats de la mà, el resultat sempre és bo.